Em toca a mi fer la presentació, però com veieu estem tots i d'estudi aquí, estem tot l'equip i us volíem donar la benvinguda i sobretot les gràcies per l'acollida de la jornada, perquè esteu aquí. Hi ha molta gent jove i molta gent encara més jove. Estem també molt contentes de veure gent molt jove. I res, agrair-vos que us hagueu tret aquest espai de les vostres segurament agendes superplenes. Sabem que quan surten les jornades normalment hi ha aquesta cosa de l'entusiasme de uau, quines jornades més interessants, doncs m'apunto. I una setmana abans o el dia abans acostuma a passar allò de no sé si m'ho puc permetre, tinc l'agenda molt plena i tal, així que heu arribat fins aquí i això, i que estem super contentes. Que sapigueu que aquestes són unes jornades autogestionades, això vol dir que no hi ha cap càrrec polític aquí donant la benvinguda, no hi ha cap persona tècnica de l'administració donant la benvinguda, hem decidit fer-ho d'aquesta manera i ens fa molta il·lusió de fer-ho com nosaltres volíem i amb les nostres amigues i amb gent que estigui preocupada i interessada pels temes en els que treballem. Donar això, les gràcies a tot l'equip. Hi ha gent que ha format part de la història de Sudi que encara no ha arribat però arribarà i també els volíem agrair que encara no hi són, però agrair també que aquestes jornades també són fruit de la feina que ha fet tota l'entitat des de fa molts anys i també agrair molt a la Rosa, que la tenim aquí, que és la presidenta de l'entitat, que ser presidenta és un currasso, que porta molts anys de curro i també agrair això. L'objectiu de les jornades és estar juntes, parlar sobre l'educació sexual, parlar sobre l'educació sexual feminista que volem construir, que estem construint, parlar de les coses que sabem que ens estan funcionant i coses que no ens estan funcionant, o sigui, es tracta una mica de tenir aquest espai per compartir i per créixer juntes i és com ens agrada fer-ho. Aleshores, l'organització és, veis que aquí hay un formato mesa con unas ponentes, però a la mesura del possible sí que us demanarem intentar trencar aquesta distància. Ho hem organitzat així perquè hem pensat que era més fàcil, no lo he sabido hacer mejor, però la idea també és que participeu al màxim, no quan les ponents estiguin parlant, o sigui, no vengués arriba i luego que vamos a romper, no cal, però sí que a la mesura del possible que sigui un diàleg i que no hi hagi aquesta cosa de les expertes hablan i jo no sé si levantar la mano i fer una pregunta. Pues sí, pues hem de fer preguntes i hem d'establir. O sigui, ens agradaria, vaja, no estáis obligadas, però bueno, nos gustaría que fuera así. I què més? Dir-vos que teniu l'horari allà penjat, però que ese horario no es el que realmente será, ¿vale? Esto ha sido como una cosa así para manteneros toda la jornada bastante activas en cuál va a ser la siguiente cuestión. Entonces, me encanta Dani. Si a partir de ahora solo voy a hablar así, ¿vale? Vale, aleshores, ja. Us explico una mica com estructurarem la jornada. Comencem tard, això segurament totes ho sabíem què passaria. Intentarem no angoixar-nos massa, però és així. Aleshores començarem amb una primera taula que és la d'aportacions entre l'avaluació i la recerca fins les 11:15 i després farem una mica de mitja horeta de participació amb vosaltres. L'esmorzar, muy importante para las que no habéis desayunado o ya necesiteu el segon cafè, serà a les 11:45, de 11:45 a 12:15. Després vindrà una segona taula amb intervencions i experiències i amb aquesta segona taula estarem fins les 2:15, el dinar serà a les 2:15. O sea, lo del esmorzar y dinar, bien que os lo guardéis, ¿vale? A les 2:15 dinarem i a les 4 començarem una tercera taula que continuarem amb experiències, intervencions i experiències i a les 5:35 farem una minipausa. Minipausa significa que baixarem d'aquí i ens posarem una mica en plenària. No significa que nos vamos fuera, nos tomamos otro café. No, minipausa és pipí, estiramos les piernas i ens tornem a posar aquí perquè farem una mica més de plenària. Sortirem d'aquest format i intentarem una mica fer aquest diàleg juntes igualment, però sobretot aterrant a la part més pràctica el que haurem parlat durant tota la jornada, d'acord?
Y ya no, creo que no os digo nada más. Que, aparte que a las 7 nos echan y que sí que estarem puntuals en el tancar. Y la comida es aquí abajo. ¿Sí? Vale, comida aquí abajo justo. Esmorzar, sí que aquí cada persona pues, que es busque una mica... A 2 pisos debajo. Vale, yo creo que es comida a 2 pisos debajo i l'esmorzar que cadascuna busqui una mica la vida. A veure, podem consumir aquí a l'espai de la lleialtat, també fer una mica de negoci en el bar o anar a 2 bars que hi ha per aquí a prop. Crec que no em deixo res. Gràcies. Allà hi ha una taula de material que podeu passar i recollir el que vulgueu i ara sí que crec que... No sé, ¿tenéis alguna pregunta? Ya que empezamos con la cosa participativa, ¿tenéis alguna pregunta, alguna duda? ¿No? Vamos, pues muchas gracias.